tothom i benvinguts al Ràdio Monogatari, la secció d'entrevistes del blog Hana Monogatari. Jo sóc l'Oriol i avui tenim un convidat de luxe, el Bo. Avui tenim l'honor d'entrevistar una persona que és molt coneguda en tota la indústria del manga a Espanya. Gairebé m'atreviria a dir que és una de les cares més visibles de la indústria al país. És el Marc Bernabé, que és graduat en Traducció i Interpretació a la Universitat de Barcelona, màster en Japonologia a la Universitat d'Estudis Estrangers d'Osaka i durant molts i molts anys ha exercit de traductor de desenes de mangas, animes i altres obres japonès. I també és director i fundador de Reuma Serveis Lingüístics, empresa que dona serveis de traducció, que després en parlarem més endavant, i també ha fet molta feina de divulgació sobre cultura japonesa i manga a Catalunya, entre moltes altres coses. Llavors, Marc, és tot un plaer tenir-te aquí i benvingut al blog. Moltes gràcies, Oriol. Per mi també és un plaer poder... tot el que he fet tota la meva vida, no? Que és una mica difondre i divulgar, i sempre és un plaer això, poder parlar del Japó, de manga, de cultura japonesa, de tot el que es vingui de gust. Així que aquí estem, pel que vulguis, pel que disposis. Molt bé, doncs a mi m'agrada molt començar sempre les entrevistes amb una pregunta més o menys similar, que, tu tens un currículum espectacular, llavors, també tens una esfera de personatge públic, diguéssim, prou coneguda dins de tot el que és el món de la història del manga, etc. A mi m'agradaria saber una mica qui és en Marc Bernabé més enllà del traductor i més enllà del personatge públic. No sé, bona pregunta. Doncs la veritat és que no amago gran cosa. Una mica com em mostro públicament és com soc en persona, vull dir que no sabria què dir-te. A mi m'agrada el manga, m'agrada el Japó, m'agrada viatjar i m'agrada divulgar. I bé, aquesta és la faceta que presento al món. Evidentment, també soc pare i també estic casat i aquestes coses, i de la meva vida privada no en parlo gaire públicament, per no dir gens, perquè no n'han de fer res ningú. Però a part de si li treus això, no crec que tingui res que no estigui mostrant, la veritat. Molt bé, molt bé. Ara m'agradaria preguntar-te una mica pels orígens. És a dir, m'agradaria saber una mica com vas entrar en contacte amb el manga i una mica amb tot el món de... Bé, és una pregunta que sempre em fan moltes vegades, no? De dir, a tu això del Japó, de on t'ha vingut? És que tens alguna... Clar, jo ara soc de la primera generació de japonòfils, diguéssim, que venim del món del manga. Abans que la meva generació n'hi havia uns quants allà sueltos, no? Que venien de temes d'arts marcials o de temes de bonsais o coses així, sobretot arts marcials. Però de la generació que hem entrat a la cultura japonesa per influència directa del manga, soc dels primers, de la primera generació, no? Aleshores em pregunten, és que tens algun familiar o alguna relació directa amb el Japó? I la resposta és que no. La resposta és que no sé per què tinc aquesta afinitat amb el que és el Japó, sempre l'havia tingut des de molt petit. Sempre que es parlava del Japó en algun mitjà de comunicació o sortia en algun llibre o... No ho sé, a mi sempre em cridava l'atenció, no? I sempre ho dic, la meva resposta és que no sé per què, però podria ser, mig en broma, que en alguna de les meves reencarnacions anteriors hagués sigut japonès, perquè si no, no ho puc explicar d'una altra manera, no? Per què t'agrada tant el Japó? Aleshores, com ja t'he comentat fa una estona, vaig començar... Jo tinc 46 anys, soc del 1976 i la meva generació jo era dels grandets, els que van viure la Son Goku mania, no? Amb aquella bogeria de bola de drac que hi va haver-hi a principis dels 90. Era comú a tothom, tots els de la meva generació i més petits, més joves,
estàvem absolutament... Jo era dels grandets, ja em començaven a dir, segons quins deien què fas mirant els dibuixos aquests, no? Gent que no en tenia ni idea. Però això és una qüestió generacional. I a mi m'agradava Bola de Drac i m'agradava Doctor Slump i el Musculman i etc. Doncs com a tots els altres. Sols que a mi la diferència en el meu cas és que a mi, a part de que agradar-me les històries i l'estil de dibuix i tot el que ens explicaven, em cridaven molt l'atenció aquelles lletres japoneses que hi havia arreu, no? Per exemple, sense anar més lluny, en el kimono d'en Goku posa el kanji de tortuga, no? Kame. Al principi dels episodis sortien aquelles lletres amb el títol de l'episodi, no? Escrit en japonès, i per mi això era un misteri, era, uau, això m'encanta, això m'al·lucina i tant de bo en el futur algun dia pogués estudiar això. I una mica seria aquest l'origen, el germen de tot està allà. Sí. I ara que has esmentat dels estudis, tu vas estudiar traducció i interpretació sí. I després vas fer un màster en japonologia a la Universitat d'Osaka. M'agradaria que em parlessis una mica d'aquesta experiència del màster en japonologia a Osaka i, per curiositat, si va ser allà on vas conèixer el Shoko Tazawa, per curiositat. Bueno, la primera no va... Responent a la segona, estic pensant si va ser allà, però no va ser allà. Vaig conèixer el Kotazawa, començo pel final. La primera vegada que el vaig conèixer va ser l'Exposició Universal d'Aichi, el 2005, a Nagoya, en el Dia de Catalunya, i al pavelló d'Espanya, doncs, l'11 de setembre, es va celebrar un petit acte, diguéssim, el Dia de Catalunya dintre de l'Expo Universal. I me'n recordo que es feien castellers i hi havia la Ruscalleda i hi havia en Kotazawa. Llavors, doncs, ostres, en Kotazawa, tal, i vam anar a fer-nos una foto, no?, amb un amic meu que hi havia allà. I després, poc temps després, vaig posar-me en contacte i per correu electrònic, ara no me'n recordo les circumstàncies, però vam anar a dinar a casa seva, amb la seva família a Kobe, i va ser superagradable. A més, indirectament ja ens havíem conegut abans, perquè em sembla que va ser el 2001 en el programa d'Afers Exteriors del Miquel Calçada, en Mikimoto, surto jo i en Kotazawa, entre d'altres, Aleshores, no ens coneixíem allà directament, o sigui, en persona no ens coneixíem, però indirectament sí. Ja veureu que no, tinc una pinta totalment diferent fa 20 anys que ara. Una mica vergonya i tot veure-ho. El tema de japonologia. Bé, jo, quan vaig acabar la carrera de traducció i interpretació, tenia moltes ganes... Bueno, vaig fer un any d'intercanvi amb la Universitat d'Estudis Estrangers de Kyoto i la UAB. Va anar molt bé i jo vaig quedar, doncs, fascinat amb el país, i un any em va semblar molt poc. Vull dir, jo vull continuar, jo vull tenir més vivències aquí, vull continuar estudiant, vull continuar vivint al Japó i descobrint el Japó, no? I vaig començar a buscar a veure com ho podria aconseguir. I una de les vies que vaig trobar en aquell moment va ser demanar una beca de la Caixa. I me la van concedir. Aleshores, en el procés de fer aquesta sol·licitud, no?, havies de dir per què volies estudiar, què volies estudiar, on volies estudiar i sota la tutela de quin professor. Llavors jo tenia un objectiu que era continuar estudiant al Japó i tenia el llibre del japonès en vinyetes i vaig dir, doncs pot ser una bona idea de realment, com que aquest llibre va sortir doncs, com a molt amateur en la primera encarnació del llibre, doncs estudiar realment com fer materials d'aprenentatge de japonès de forma, diguéssim, ordenada i de forma acadèmica, no? Perquè el japonès en vinyetes, si vols, suposo que en parlarem després, però va ser una mica accidental. Aleshores, doncs, vaig estar mirant a veure quines opcions hi havia i vaig trobar, en aquell moment es deia Universitat d'Estudis Estrangers d'Osaka, que ara deu fer com 10 o 12 anys que es va incorporar a la Universitat d'Osaka, per tant, si ho busques ara és Universitat d'Osaka, però en aquell moment es deia d'Estudis Estrangers, i hi havia un
una especialització que era realment això, estudis en el Japó. I era específicament pensat per estudiants internacionals. Llavors tenia una graduació, tenia un màster i un doctorat amb estudis sobre el Japó, i els meus companys i companyes doncs, estudiaven des de fonètica i morfologia fins a coses de història o de tota mena de folklore, tota mena de temes relacionats amb el Japó. I jo vaig escollir, diguéssim, l'opció de llengua, o sigui, ensenyar japonès com a llengua estrangera. I d'aquí va ser, bueno, vaig posar-me en contacte amb una professora d'allà, li vaig explicar el meu projecte, va acordar que si em donaven la beca m'acolliria, em va fer una carta i, escolta'm, allà vaig acabar. Llavors, no, em sembla que no hi ha altres... Pot ser que hi hagi altres centres al Japó on es pugui fer alguna cosa semblant, però en aquell moment la veritat és que estic molt, molt content i molt agraït a tots els professors i al centre, a la universitat i evidentment, a la Fundació La Caixa. Sí, home, realment és molt interessant, Perquè, vaja, jo almenys sempre he tingut una mica el somni aquell llunyà de poder fer algun dia un màster. Hi ha altres centres, hi ha un centre a Kyoto, ara no me'n recordo com es diu, però és molt famós, el Nichibunken, em sembla que es diu, Centre d'Estudis Japonesos o alguna cosa així, que és com una fundació, però també tenen un programa semblant, em sembla, i també hi ha opcions d'entrar-hi amb beques pròpies seves i tal. Ho dic perquè jo més endavant vaig tornar-ho a intentar. No sempre m'han sortit bé les coses, pot semblar que sí, però ja he demanat altres beques o altres ajuts i no me'ls han donat. Llavors, que tothom que vegi això no es pensi que això és una cosa extraordinària. Vull dir que per aconseguir alguna cosa s'ha de demanar i moltes vegades no t'ho donaran a la primera ni a la segona. Llavors, missatge que dono aquí, escolti'm, que intenta-ho, val la pena. Doncs prenc nota. Sí, pren nota. També el més típic de les beques és el programa del Ministeri d'Educació i Ciència, no? El Monbu Kagakusho és el més típic i és fenomenal, és fantàstic. El que passa que, clar, et demanen un Noken 2, com a mínim, de japonès. És durillo un Noken 2. Bueno, però, escolta'm, en contrapartida t'estan pagant un màster i doctorat. És a dir, que pots començar pel màster i estar ja estudiant ben bé 5 anys o així, i tot t'ho paguen ells i a sobre et donen diners mensualment. Vull dir que és fabulós. Sí, i tant. Llavors, ara, si et sembla, parlem una mica de traduccions, perquè tu realment, si per una cosa conegut, diguéssim, és per ser traductor de mangas, animes, etc. Llavors, quina és la primera traducció de manga o anime que vas fer i com recordes l'experiència? Doncs mira, la primera va ser una companya, havia precisament de marxar al Japó per estudis i ens va, diguéssim, sempre parlo en plural amb això perquè sempre he treballat amb la Verònica Calafell, diguéssim, en tàndem, no? I d'Aruma Serveis Lingüístics som dos, la Verònica i jo, i evidentment tot l'equip que tenim al darrere, que és cada cop més gran i són tots fantàstics, però diguéssim, l'origen de tot sempre ha sigut dues persones. Va ser això, un manga de la saga de Lodoss War, que aquesta traductora va deixar, diguéssim, perquè havia de marxar al Japó. Llavors vam començar amb això. No és una experiència que diguéssim gaire remarcable, perquè també van ser un volum o dos i poca coseta, però realment la primera feina que puguem comptar com a tal és el Shin-chan per la televisió de Catalunya. Aquesta sí que jo la comptaria realment com la primera, perquè l'altra és una anècdota més que res, però aquesta sí que va ser ben gros, perquè va venir, com em sembla que era un 2 o un 3 d'agost, TV del 2000, l'any 2000,
TV3 ho volia estrenar originalment al setembre i corria molta pressa i no hi havia cap traductor homologat en aquell moment, estaven tots de vacances i van començar a donar veus, van arribar a nosaltres i vam passar les proves de traducció d'homologats de TV3 i tal, i ens van donar la feina com en plan, bueno, feu vosaltres. Ens vam trobar amb una sèrie, doncs, a Shin-chan, vam haver de crear tota la terminologia, no? El culet, l'ultraheroi, el nevat, totes aquestes històries en una mica temps rècord, entre cometes, que després, al final, a Shin-chan es va estrenar el dia de Sant Jordi de l'any següent, del 2001. No corria tanta pressa, però la intenció original era fer-ho per setembre. I llavors, clar, a dia d'avui, novembre del 2022, encara Shin-chan continua sent la sèrie més exitosa de totes les que hem treballat. Vull dir, sempre em podré definir i tothom ho entendrà com un dels traductors originals de Shin-chan al català i de Retruc al castellà. I 20 i escaig anys més tard encara continuem treballant amb el personatge. Vull dir, encara les noves temporades ens les passen a nosaltres per traduir-les al castellà. Malauradament no en català, no, però en castellà sí. Sí. De fet, hi ha una cosa que, bueno, te l'han preguntat un colló de vegades i l'has explicat un colló de vegades, però tu, diguéssim, amb l'autor de Shin-chan vas congeniar força i fins al punt que tu vas arribar a aparèixer al capítol 816 de la sèrie de Shin-chan, com a personatge. Sí. Explica'm una mica com... Doncs mira, forma part d'aquest caràcter del noi al tens, que es diu molt, però hi ha molta gent que després es talla, no? Però jo ho intento. Soc tímid, encara que no ho sembli, soc molt tímid i em costa, però escolta'm, hi ha coses que no em fan tanta vergonya. És curiós que amb els anys tinc una mica més de vergonya que no pas abans, però bueno, el cas és que jo l'any 2001, quan Shin-chan ho estava patant molt fora a Catalunya, jo estava vivint en aquell moment a Yokohama, al costat de Tòquio, treballant pel Mundial de Futbol del 2002. I, ostres, ja que estic aquí a Tòquio, no? Dic, a veure si puc conèixer algun mangaka o no sé, tu saps allò que dius... Bueno, no sé, vaig dir, a veure si puc contactar amb l'autor de Shin-chan, perquè m'agradaria explicar-li que el Shin-chan està realment sent un boom a Catalunya en aquell moment. Era, a dia d'avui encara, però, ostres, en aquell moment era una cosa increïble. I, escolta, buscant per internet, no sé com, ara no m'ho facis dir perquè no ho sé, vaig trobar una pàgina coreana en què algú, i no sé perquè estava escrit en coreà, hi havia una foto de com he rebut una carta de l'autor de Shin-chan, en Yoshito Usui, i feia una foto en el sobre, i allà hi havia l'adreça de la casa, suposo no, segur, d'en Yoshito Usui, una adreça de Kasukabe Saitama, que sonarà a tothom. I vaig dir, coi, li escric una carta, a veure, no? Lo normal és escriure a l'editorial i que l'editorial li passi amb ell, però jo vaig trobar aquesta adreça i vaig dir, vinga. Escolta, al cap de 2 dies, la carta li explicava que jo estava traduint Shin-chan, que Catalunya tenia molt d'èxit i que, no sé, que estava vivint a Yokohama i jo què sé, no? No me'n recordo. Però i vaig posar-li el meu telèfon. Em va trucar al cap de 2 dies i em va dir, escolta, que sóc l'Usu i tal, i escolta, m'ha agradat molt la carta, m'agradaria conèixer-te. I vam quedar, i me'n recordo que va ser molt divertit, vaig conèixer la seva dona, em van convidar a un sopar increïble a Ginza, i des d'aquell moment, doncs, com que vam anar quedant i el vaig arribar a considerar un amic. Sempre que anava a Tòquio, fins i tot després de tornar cap a Catalunya, cada vegada que hi anava quedàvem i anàvem a sopar i ens explicàvem coses, i fins i tot jo li vaig dir moltes vegades, vine, a veure si pots venir com a convidat del Saló del Manga, però ell era molt reservat, no? I no volia que la seva cara es mostrés en públic. Però una vegada el vaig aconseguir convèncer i va dir, vale, vindré, però vull que sigui un viatge privat i vull sobretot conèixer la teva família i tal. I llavors va venir aquí a l'Ametlla del Vallès, al meu poble, va dinar, a casa de la meva àvia, la gent del... Clar,
passàvem pel carrer, és un carrer molt normal i corrent, no? Amb molta gent gran en aquell moment. Devia ser com finals d'estiu o així, perquè molts iaios estaven a fora, no? I vam veure passar una senyora amb quimono, perquè la dona va venir vestida amb un quimono sota el llampant. I qui són aquests? I no, és l'autor de Shin-chan. I aquests iaios li deien, oh, Shin-chan, culet, culet. El tio va al·lucinar que iaios de 70 i 80 anys sabessin, no? El culet, culet. Va quedar tan content de tot això que va dir, et trauré en el manga. I ho va fer. I jo no ho creia, evidentment. I després va sortir en el manga i en el còmic, i després, anys més tard, es va adaptar a animació, que és la forma en què més s'ha conegut, no? Però que va ser així, realment. Sí, és que la història aquesta em semblava brutal. I ara m'agradaria preguntar-te per Daruma, perquè tu vas fundar fa bastants anys l'empresa Daruma Serveis Lingüístics SL, que presta serveis de traducció per una banda i de divulgació per una altra. Llavors, m'agradaria saber una mica d'on surt el projecte aquest de Daruma i per què surt, diguéssim. Sí, com et comentava abans, sempre hem treballat amb la Verònica Calafell i jo, la Vero, i jo sempre hem treballat junts. En aquell moment érem, diguéssim, parella, ja vam deixar de ser-ho més tard, però continuem sent millors amics, socis i moltes altres coses, no? Però sempre... El meu gran somni sempre havia sigut poder traduir algun manga o algun anime, no? I la Vero no és tan... O sigui, a ella li agrada el manga, però no és aquesta passió que tinc jo. No, vull dir, li agrada com a lectora, li agrada l'Urasawa, li agrada algunes obres de Tezuka, però no és aquesta passió pel manga, no? I clar, jo vaig començar a enviar currículums i resulta que en aquell moment necessitava començava a haver-hi bastanta demanda. Era el principi de tot, que es traduïa... L'única editorial que traduïa del japonès era Planeta. Glenat tot el que treia ho treia traduït des del francès, sobretot. O sigui, feien el Rurouni Kenshin i tal, el traduïen primer, el treien primer per França i després ho traduïen des del francès, ho feien al castellà. I en aquell moment ells necessitaven, vull dir, era un moment en què estaven canviant i deien no, necessitem traductors a japonès, i allà vam aparèixer nosaltres. I nosaltres hem crescut, hem treballat sempre, la Vero i jo, en el principi, tot el que jo traduïa ho revisava ella, i tot el que ella traduïa ho revisava jo. Sempre hem tingut aquest sistema de revisió interna abans d'entregar al client final. I un dels tres característics del naixement de Daruma és que, sobretot, vam començar a captar clients com Glenat i Planeta i la pròpia TV3, i Glenat, concretament, en Joan Navarro ens va dir que ells no tenien cap mena de... A veure com t'ho dic. Ells necessitaven unes traduccions i confiaven en nosaltres i deien, mentre aneu abarcant vosaltres tot el que pugueu i feu equip si voleu, això per mi és un problema a les traduccions i si tu me'l soluciones, endavant. Llavors nosaltres una mica per ajudar vam estar treballant, la Vero i jo, fent totes les sèries que poguéssim, fins que va haver un punt que ja no vam poder. Llavors, com per lleialtat a Glenat, vam haver de buscar altres col·laboradors. I tot això, el nostre creixement, diguéssim, com a empresa ve d'aquí. Ve de complir amb un client i de començar, sense saber-ho, pujar en una onada que va començar a pujar, i que cada cop hi havia més demanda de traduccions i venien les empreses a nosaltres i ens demanaven aquest servei. I així és com ens vam establir amb empresa, però va ser totalment fortuït. I el sistema que avui dia continuem tenint intern de Daruma és el gran secret, trobo, del nostre èxit, és el de tot el que et surt de Daruma està revisat almenys per 3 parells d'ulls diferents. I això és un tret que diferencial i dona un plus de qualitat i al client l'és molt còmode, evidentment. Sí. I parlant de Daruma, també, com has explicat, heu anat creixent molt
I vau crear també tot un apartat de divulgació de japonesa, etc., que es diu Espai Daruma. Correcte. Per cert, vaig fer el curs de història japonesa amb el Jonathan, que em va agradar molt. Llavors, explica'm també una mica com neix i... Això, sobretot, és un espai d'Aruma, és més fill de la pròpia Vero i de l'Oriol Estrada que no pas de mi mateix, perquè sobretot la Vero té una ànima de professora, diguéssim, ella li agrada ensenyar directament en una classe, ser la professora, i li encanta. A mi això, la veritat, m'agrada fer-ho indirectament, a través de llibres com el Japonès en vinyetes o conferències o aquesta xerrada que estem tenint amb tu, no? I l'Oriol també li encanta divulgar i li encanta estar davant de la gent per explicar-los coses, no? En aquell moment teníem una inquietud de crear un petit centre, diguéssim, de foment de la cultura japonesa, sobretot sobre la base de l'amor pel Japó, que prové, bàsicament, de que som lectors de manga i consumidors d'anime i ens interessa el Japó per això. Hem conegut aquest país i aquesta cultura perquè hem vist animes i hem llegit mangas i ens ha interessat. Després hem anat cadascú pel nostre camí, no? Hi ha gent que s'ha dedicat a tota mena d'oficis totalment diferents dintre de la pròpia japonologia, però hi ha gent que s'ha dedicat al dret, hi ha gent que s'ha dedicat a la història, altres a l'arquitectura, altres s'han decantat per la traducció, com és el meu cas. En el teu cas, doncs, la literatura, no? O altres facetes que t'agraden del Japó, però probablement aquest germen ha sigut el manga i l'anime, no? Llavors, l'ànima de l'Espai d'Aruma és això. Vale, estem aquí per això, aprofitem-ho i donem una empenta, donem unes opcions d'aprenentatge des de l'àmbit privat, perquè en l'àmbit públic això no s'oferta. Diguéssim, Casa Àsia, ara sí, ja fa anys que ja tenen un matís més lúdic, si vols dir-ho així, o més enfocat al que fem a Espai d'Aruma, però en aquell moment Casa Àsia o òrgans públics més públics ofertaven coses més aviat seriotes, saps? I Espai d'Aruma no vol dir que sigui una disbauxa, no? Però toquem temes molt seriosos, però sabem que la nostra base està aquí. Llavors, intentem fer-ho així, intentem aprofitar aquest soft power. I aquesta és l'ànima i sobretot és la Vero i l'Oriol. Sí. Per cert, el meu àmbit no està en la literatura, realment és la història. Vale. Hi ha història i... Tens raó, que parlaves de Meiji i tot això. Sí. Ara se m'ha creuat el blog del Hana Monogatari amb el... Sí, bueno, també he fet coses, d'articles de literatura i tal, però jo realment vaig fer història, el que passa que jo he tirat per una via més clàssica, no? Tan arxivística, realment, però... Correcte. He tirat per un altre cantó. Com que ens vam conèixer, això ja ho dic a l'audiència, ens vam conèixer en aquest acte, l'últim realment. Tots pensàvem que probablement seria l'últim d'en Kotazawa i una mica ens ho vam prendre com a tal, un comiat, no?, del gran mestre Kotazawa. Ens vam conèixer allà, en persona, i ostres, poques setmanes després el pobre Ko va morir, ens va deixar, no? Llavors tenia molt de sentit aquell acte, realment. No em pensava que hagués de ser tan ràpid, la veritat. Però bueno, ens vam conèixer allà i com que era un àmbit més aviat literari, ara se m'ha creuat un cable i t'he ficat en el sac de literatura, perdona. Sí, no. Durant molt de temps has comentat abans que, bueno, has conegut de Shin-chan, has conegut, amb tantes traduccions, imagino que deus haver conegut a molts mangakes. Quina és una mica la relació amb els mangakes? Perquè he vist que havies penjat algunes fotos amb Naoki Urasawa, alguna cosa amb Taro Kago. Llavors, quina és una mica la relació amb els mangakes i si tens alguna anècdota curiosa d'aquest?
Sí, mira, hi ha dues vies per les quals jo he conegut a molts mangakes. Una és des del 2006 fem tasques d'ajuda professional al Saló del Manga, que ara es diu Manga Barcelona, com a agència de serveis de traducció i interpretació. En aquest cas, els membres de Daruma acompanyem a molts autors japonesos quan venen a Barcelona doncs, per interpretar en els seus actes, entrevistes amb la premsa, portar-los a turisme, el que puguis imaginar que pot fer un autor japonès quan està convidat en un esdeveniment així, no? El que passa és que, clar, estem 3 o 4 dies pràcticament tot el dia plegats i al final moltes vegades acabes fent amic, entre cometes, no? I després potser si vas a Japó i dius, ostres, quan vinguis a Japó avisa'm i llavors quedem, ens anem de copes por ahí, és molt divertit. Aquesta és una via per la qual he conegut a molts autors de manga. L'altra via és un projecte que vaig tenir fa uns 10 o 12 anys, el Masters of Manga, que no ha prosperat, doncs perquè és massa complicat. Però en aquell moment jo tenia la idea de fer entrevistes a autors històrics del manga i autors i autores històrics del manga per deixar constància internacionalment del seu paper en la història del manga. I vaig començar aquest projecte doncs, posant-me en contacte amb les editorials, em van autoritzar moltes entrevistes i en tinc fetes més de 30. I en aquest àmbit doncs, vaig fer coneixença a molts autors i autores històrics del manga i per mi va ser increïble. I saber que tinc aquell material aquí mort de riure en el disc dur sempre m'ha fet una mica de llàstima, però sí que és veritat que és molt difícil donar-li sortida per moltes qüestions. Una d'elles és el copyright i és terrible. Una sola persona, haver de gestionar cada frase que fas, l'has de passar per aprovació, etc. És complicadíssim, és massa complicat. Bueno, em vaig trobar aquí amb un cul de sac, amb un atzucac bastant complicat de fer-lo tirar endavant, no? Però aquestes són les dues vies en les quals conec autors de manga. I anècdotes en tinc moltes, però és que ara mateix no sé, potser una que més entranyable és quan vaig acabar perquè amb l'Inio Asano vam acabar menjant un entrepà de pernil salat a la Barceloneta, allà veient els skaters, no? I estàvem allà, mira, aquí, prenent el solete i menjant un bocata de pernil a la Barceloneta, no? Doncs perquè ells volien visitar no sé què i vam acabar allà i no tenien gaire temps i vaig agafar uns entrepans i ens els vam menjar allà, no? Però són coses així molt entranyables i molt, no sé, hi ha altres sòrdides no, però igual no, millor no explicar-ho així en públic, però vull dir que no és res de l'altre món, tampoc no et pensis. El més destacable és això del Yoshito Usui i el fet que vaig sortir a Shin-chan, això sens dubte. Sí. Llavors, clar, el manga també és un format força diferent pel que fa a traducció que, per exemple, un llibre o així. Quins són els reptes del manga com a format a l'hora de fer una traducció, no? Com a traductor, que és diferent a l'hora de tractar un manga, per exemple, que a l'hora de tractar un llibre, no? Clar, el manga pensa que, en principi, si no és text de narrador, és llenguatge oral. És escrit, però representa el llenguatge oral. Per tant, el principal repte, diguéssim, és reproduir com m'estaria parlant en personatge en aquest ambient d'aquestes característiques. Ara me'n recordo, mira, fa una estona estava responent e-mails i un dels revisors m'estava qüestionant una expressió que deia que això sona com una mica carca, no? I dic, collons, però és que és un manga dels anys 80. Vull dir, saps? A veure, sí que sona una mica carca, però és que en els anys 80 potser sí que parlaven així, entens? Bueno, això ja és una altra qüestió, ¿vale? En mangas antics fer servir expressions noves, doncs això a vegades m'ha passat que alguna traducció se'm critica perquè aquell tal o qual personatge que és de l'època Meiji està parlant amb slang actual. Collons, però és que no t'has mirat l'original. Potser en l'original també expressament l'autor o autora fa servir aquest recurs expressament, no? Fa poc passava amb el Chainsaw Man, la setmana passada, em sembla, que es queixaven que feien
que feien servir, un personatge feia servir expressions com molt velles o alguna cosa així, doncs és que en el japonès parla així, collons, vull dir, llavors la nostra feina és reproduir això, saps? O amb, no sé, en traduccions que es critiquen, clar, però si es critica s'ha de criticar sabent què hi posa en l'original i en quins matisos. Llavors potser no estem d'acord, però partim de la mateixa base, no? Llavors potser aquest és el repte més gran, no? El de reproduir l'oralitat. I després el manga és que és molt ample. Pots trobar absolutament totes les temàtiques, des de coses molt light i del dia a dia i molt actuals, fins a mangas realment complicats. No sé, Ikkyu és un dels mangas més complicats que he traduït, un monjo zen en el segle XIV i amb molta informació històrica i contextual que sobre budisme zen, sobre política de l'època, sobre teatre no. També una altra obra especialment complicada, Oishimbo, de gastronomia. Estan parlant d'ingredients, de textures, de preparacions, d'escriure gustos, no? I clar, vull dir, traduir manga depèn de quin manga. També hi ha mangas de tipus mèdic, està passant una operació quirúrgica i com parla un metge, un cirurgià en aquesta escena, com parlaria en català o en castellà, no? Llavors, és tan variat i és tan fascinant que un dia pots estar traduint una cosa supercomplicada d'això històrica o molt tècnica i el dia següent un de batalles i que s'estan matant entre ells i només criden. Llavors és supervariat, però potser el que més comú, la dificultat comuna és aquesta, no? L'oralitat. L'oralitat no ha de sonar massa, a no ser que els personatges ja parlin de forma literària, diguéssim, expressament, i això, aquesta pista t'ho dona l'original, has de seguir sempre l'original. Si l'original parla carregós i enfarfegat, ho has de fer igual. Llavors aquest és el gran repte, no? I també una de les coses més xules que hi ha en el manga és que cada dia et pots trobar un repte diferent. Alguna vegada has comentat en xarxes socials o en alguna entrevista que tu et senties més còmode amb format escrit, manga o no en el format audiovisual. Sí. Per què? Doncs mira, és un tema formal, bàsicament. És perquè els guions que van per doblatge van amb una sèrie d'indicacions pels actors i actores de doblatge que doncs, els indica quan comencen a parlar, quan està la boca en moviment en pantalla, quan es veu, quan no es veu, quan està d'esquena, quan no sé què, i a mi aquestes merdes Perdó, a mi això m'emprenya molt, però és una cosa personal. Hi ha gent que això li encanta, d'aquestes indicacionetes i tal. A mi m'agrada molt més el manga perquè és què diu la vinyeta 1 en el d'allò, Padillo, collons, la bafarada 1 de la vinyeta 1 diu això, la 2 diu això, la 3 diu això, i no hi ha codis ni rotllos d'aquests. És una qüestió purament formal. Perdo molt més de temps amb l'anime, traduint audiovisual o pel·lícules, per culpa d'aquests codis, que no pas el manga que va més... Per mi és més ràpid i puc concentrar únicament en traduir i no en el format. Sí. És que sempre era un tema que em havia cridat l'atenció i dic, hosti, li preguntaràs, no? És una bona pregunta, és una qüestió de format al final. És com els que tradueixen videojocs també han de ficar codis entremig. Si això va en cursiva, no pots posar cursiva, has de posar abre corchete, no sé què, unes merdes allà al mig que al final et treuen del que és la traducció i et converteixes gairebé una mica en traductor / programador. I això, doncs mira, a mi no m'agrada, a un altre li agradarà. Jo, però, si puc triar, trio manga. Ara, si no puc triar i he de pagar la factura al final de mes, llavors faig el que faci falta, però si puc triar, triaré sempre manga, tu. Sí. Ara vull canviar força de tema i ens situem a l'any de Nostre Senyor 2018, a l'agost, que tu vas petjar un dia, un
post al Facebook, quan el Facebook encara estava viu, i el Ahà. post jo el recordo molt bé, que era el Hosti, estiu següent. 2018, espera't, a veure, què deu ser? Sí, ara... El post eren tot emoticonos, i era un Sí, emoticono que feia Déu a la bandera d'Espanya i un hòstia. emoticono que era una fletxa cap a la bandera de Corea del Nord. I a sota Ah, hi havia vale. una ruta per anar amb avió des de Barcelona fins a Pyongyang. Ahà. Tu com collons acabes a Corea del Nord? Mira, per mi Corea... O sigui, viatjar és una de les meves grans passions. A mi, jo, si pogués, ara perquè estic amb la família i tal, nens petits és molt més complicat, però si pogués, noi, m'estaria viatjant molt més del que faig, i no ho faig poc, no ho faig poc, malgrat que amb la pandèmia, evidentment, això ha baixat molt. Però, escolta'm, ara ja comencem a poder sortir una miqueta més, no? I, en part, gràcies a haver viscut al Japó durant 5 anys, vaig poder visitar molts països del voltant del Japó, pràcticament tots. Sí, tots. Tret de Rússia, potser Rússia és l'únic lloc que no he estat d'allà, no? I un dels països, clar, evidentment, dius, hòstia, quin país hi ha aquí al costat que sigui, en teoria, més difícil de visitar, i era Corea del Nord, no? I, bueno, enemics jurats al Japó, és una cosa bastant terrible, tot plegat l'animadversió que hi ha entre Corea del Nord i Japó. Però sempre havia tingut la curiositat, i tinc un amic que també havia viscut al Japó que sempre deia, hòstia, tu hem d'anar un dia a Corea del Nord, no? I jo estava allà, doncs, una mica amb aquesta idea, i jo no sé, anava mirant, anava a dir que a veure si surt algun... I un dia vaig veure un viatge ofertat que era, doncs, anem a celebrar el 70è aniversari de la fundació de la República Popular Democràtica de Corea, no? I vaig dir, hosti, potser aquest és el moment. I vaig dir al meu amic, nano, què fem, tio, anem o què? I vam mirar el preu, a veure, barat no era, però, escolta'm, no sé, tampoc era tan molt més car que altres viatges, entenc jo, similars, i ens vam apuntar, i jo vaig pensar, bueno, quan m'enviï el passaport, veuran que tinc molta relació amb el Japó i tal, i el pitjor que pot passar és que em diguin que vostè no pot i ja està. Però no, escolta'm, no va haver-hi totalment tot molt transparent i tot molt... no van dir mai res, i sí, vam acabar a Corea del Nord i celebrant el 70è aniversari de la Fundació de la República, i amb una disbauxa important, bueno, disbauxa, vull dir que vam acabar ficats en allà com si fóssim mandataris. Doncs vam participar en la desfilada militar, no com a desfiladors, sinó com a públic, a 30 metres de Kim Jong-un, vam estar veient els Mass Games. Tot això va ser com és el viatge més increïble que he fet a la meva vida. I va ser això, realment, vull dir, no tinc cap lligam més enllà d'això, i llavors aquesta experiència vaig començar a explicar-la al Facebook quan vaig tornar, i el meu editor de norma, que és l'Òscar Valiente, ho va veure i em va dir, hosti, per què no escrius un llibre? Això sona superinteressant, ho pots ampliar una mica? I li vaig dir, Òscar, però ja m'agradaria, però el que passa és que em diran que he vist a Corea del Nord en un moment, evidentment, molt únic i molt especial, amb molta festa en el sentit de celebració, i crec que hi hauria d'anar una segona vegada en una època que no sigui celebratòria. I em va dir, vale, vinga, va. I bueno, vam tenir aquest projecte, em vaig apuntar a Marató de Pyongyang i sí, i vaig anar una segona vegada, Vale. i d'aquí va sortir el llibre de Corea del Nord. Sí. Tu vas comentar, vas fer un blog del viatge de Corea i també vas anteriorment aquest llibre que ara comentaves. I una de les coses que comentaves, vas dir, per entendre Corea del Nord, cal haver llegit el Llibre Vermell de Mao i 1984 de George Orwell. Pots explicar-me una mica més? Bueno, perquè, ostres, aquell viatge a mi em va obrir molt els ulls, vull dir, a veure com t'ho dic jo ara perquè quedi bé. Nosaltres vivim en un mundo feliz, mentre que allà, diguéssim, exagerant molt, mentre que allà viuen el 1984, diguéssim, literàriament parlant. I ho veus molt, aquí, a tot
el que ens està fent el capitalisme i el liberalisme és molt el Brave New World, no? El de l'Aldous Huxley, el Mundo Feliz. És tot això, el consumisme pel consumisme, les aparences, tota aquesta història, no? I bé, tenim accés a tota la informació del món, podem triar-la, podem escollir quines informacions per com ens arriben, però al final molta gent no destria, tria una mica el que li convé de la seva corda, no? Llavors, no sé, sempre parlo de gent que conec que doncs, tenen opcions, diguéssim, nacionalistes espanyoles, per dir-ho així, o nostàlgics de Franco, que dius, collons, però si és que, a veure, tens moltes maneres d'informar-te i igualment per l'altre cantó, per l'independentista català radical, de dir, a veure, ni tan negre ni tan blanc, vull dir, hi ha alguna cosa entremig, llavors tu que tens l'opció de triar totes les opcions d'informar-te, per què no fas una mica i tries i esculls la veritat? És com el que llegeix només a l'esport i, hòstia, llavors el Barça és tot, no?, el món, i llavors dius, bueno, doncs llegeix l'As també i entremig està la veritat, no? Per fer-te una analogia. Vale, això des del punt de vista occidental. Te n'adones que, per exemple, als Estats Units és molt bèstia tot el que està fent el capitalisme allà. Aquí a Europa tenim la gran sort, te n'adones, de viure en un sistema bastant híbrid. Som capitalistes llibertari, com es diu? Liberals, perdó, però tenim una part important d'herència socialista i que, joder, està molt bé tenir la seguretat social, ajuts i tota aquesta història. Als Estats Units, en canvi, això moltes vegades no ho tens i veus unes tragèdies, no? Bueno, això a Occident. I a Corea del Nord és com el 1984, exagerat, no? Vull dir, només hi ha un relat i és aquell relat i no els treguis d'aquí. Llavors, en allà veus coses totalment contràries a la nostra manera de fer i de pensar. Com, per exemple, sense anar més lluny, aquí a Occident, quan ens expliquen la guerra de Corea, ens expliquen que al final va quedar en empat i, si més no, doncs van guanyar els bons, no? O que la van començar els coreans del nord quan van envair el sud. Allà t'explica una altra pel·lícula. Allà diuen que sí, efectivament, el primer gran atac el van fer ells, però que els Estats Units anaven tocant la pera tot cada 2 per 3 i anaven provocant. Hòstia, després veus altres coses que han passat posteriorment en el món i dius, doncs igual no van tan desencaminats de que els anaven tocant la pera i els van aconseguir provocar, no? Però bueno, el relat és un altre i segons ells van guanyar ells la guerra. És l'únic país que va aconseguir derrotar, el primer país que va aconseguir derrotar als Estats Units. El segon va ser Vietnam, segons diuen ells. Llavors hi ha un pensament monolític, no? Que és literal. Bueno, estan convençuts que viuen al millor país, al millor sistema, totalment igualitari i totalment... doncs això, és el millor sistema i és el millor país i és el país que està cridat a liderar el món. Llavors dius, hosti, tu, però és que... No ho sé. Pyongyang és una ciutat increïble, ordenada i verda i és fascinant, és absolutament increïble, però veus unes coses que dius, jo no m'acaba de quadrar, no? Continuant amb el George Orwell, no? El Rebel·lion en la granja, veus bastant el tema aquell de que tots som iguals, però uns som més iguals que els altres, saps? No sé com dir-ho, jo només vaig veure Corea del Nord com a turista i molt controlat, perquè allà no pots anar per lliure, sempre has d'anar acompanyat dels guies, no?, que són vigilants, perquè no et surtis de l'establert, però bueno, és molt interessant, jo ho recomano a tothom. Ara no s'hi pot anar des de gener 2020. Van ser els primers que van tancar fronteres i encara no han obert. Llavors, bueno, si podeu anar, aneu-hi. No feu l'imbècil, això sí. No feu com l'americà aquell que va arrencar un pòster, perquè no. Llavors podeu acabar amb problemes, però, hosti, t'obre molt els ulls. I ara, tornant cap aquí, tu fa també
fa temps que fas també tota una feina, diguéssim, com a divulgador de manga, de la cultura japonesa, i a través de xerrades, de llibres, etc. De fet, de llibres n'has escrit una bona colla. En destaquen sobretot els llibres sobre aprendre japonès, no? Has escrit Kana para recordar, Kanji para recordar i japonès en vinyetes. Que és un llibre que, bàsicament, un mètode per aprendre japonès a través del manga i que, per cert, està escrit en català, no? Parla'm una mica d'aquests llibres més lingüístics, per dir-ho així. Sí, a veure, començant pels primers que has esmentat, que són els del Kanji para recordar, això és una adaptació d'un original anglès de James Heisig, que es diu Remembering the Kanji. El que passa és que vam conèixer Heisig quan estava d'any sabàtic a la Universitat Pompeu Fabra, el 2001, i ell buscava algú a veure si li podia adaptar els llibres. I vam acabar allò, nosaltres de nou amb la Verònica, coneixent en Heisig, que és, jo considero un dels meus dos grans mentors. Vull dir, en Heisig a dia d'avui continua sent una persona absolutament increïble per mi, perquè el Heisig no és lingüista, ell és filòsof. I té una obra absolutament fascinant en la qüestió de la filosofia i la religió comparada. És una eminència, no? Però ell, diguéssim que la història del Kanji, per recordar, és que en l'any 77 va trobar una feina, li van oferir una feina a Nagoya de professor d'això de religió comparada i de filosofia, i era a Nagoya i no sabia res de japonès, i el tio va dir, ostres, el van ficar en una acadèmia d'aprendre japonès i la majoria dels seus companys i companyes eren xinesos i ell veia que ells aprenien japonès molt més de pressa que ells. I ment pràctica, absolutament fastigosament pràctica, és que tenen ells que no tingui jo. I el que tenen ells és els kanjis. Els xinesos saben els caràcters, perquè els caràcters japonesos són heretats del xinès, amb canvis, etc., després de molts segles, però bàsicament és el mateix. Llavors, ells saben com s'escriu, què vol dir. No saben la pronúncia, però saben la resta. Dir, vale, doncs què he de fer per posar-me al seu nivell? I es va treure de la màniga un sistema fastigosament optimitzat per aprendre els kanjis des de zero. Vull dir fastigosament perquè és molt optimitzat, en el sentit que no aprens els kanjis superbàsics, no els aprens fins al kanji número 1000, per exemple. El kanji de persona és el 1010 o alguna cosa així. Però ell t'ho justifica dient és la manera més ràpida d'aprendre els kanjis. No sabràs com es pronuncien, però sí que sabràs què signifiquen i sabràs escriure'ls. A partir d'aquí, aprendre com es pronuncien serà molt més fàcil. Et posaràs al mateix nivell que els xinesos. És una filosofia. A la gent que li funciona el kanji per recordar li funciona increïble i a la gent que no, doncs zero, Vull dir, aquest sí que és blanc o negre. Si et funciona és la Bíblia i si no és una merda. Llavors, depèn de la persona, li funcionarà o qui no. La base d'aquests llibres és la mnemotècnia. Fa, ell que li deia cuentos, fa unes històries perquè tu et quedis amb aquell kanji, quina forma té i què significa. Però clar, això traduït directament o literalment de l'anglès no té cap mena de sentit. I perquè es juga molt, moltes vegades juga amb cançons dels Beatles i del Simon and Garfunkel, coses així, no? Que per un yanqui li tenen molt de sentit de lligar caps així, però quan ho has de traduir doncs no té ni cap ni peus. Llavors ens vam haver d'inventar totes les històries de nou i va ser molt divertit crear-ho. Per això estem com a coautors d'aquest llibre i no com a traductors, perquè realment va ser una coautoria dintre del que la base, evidentment, és del Heisig i només del Heisig. El japonès en vinyetes va ser un projecte que quan estava començant a estudiar japonès, vaig començar el 96. Doncs poc temps després em van contactar, va ser una mica casualitat, d'una revista de manga i anime que es deia Dokkan i em van dir per què no escrius un curs de japonès, perquè és un dels continguts de la revista, parlem de notícies de manga i coses així, però volem donar-hi una vessant més cultural. I vaig dir, cony, doncs vinga, fem-ho. I clar, com que era una revista de manga i anime, vaig dir, doncs orientem el curs
primer, cap al fet que no hi ha professor, o sigui, ha de ser autodidacta total, tot està superexplicat, i ja que és per una revista de manga, fem servir manga per l'aprenentatge i orientem el curs cap al japonès que podrem trobar en els mangas. I a còpia de mesos i mesos i mesos vaig acumular una sèrie de material i quan me'n vaig adonar vaig dir, ostres, això podria ser un llibre. I la primera editorial que se'm va ocórrer va ser Norma. Vaig provar i em van dir que sí i escolta'm, un idil·li que avui encara dura. Més de 20 anys més tard encara està... No, espera't, 20 anys, sí. Més de 20 anys més tard encara està el llibre en les prestatgeries i és un referent per molta gent que ha començat a estudiar japonès i per mi és un gran honor ser aquesta primera pedra de l'aprenentatge del japonès i d'aquest recorregut per la cultura japonesa ser el que primer ha sigut el que ha sembrat aquesta petita llavor, no?, en molta gent. Per mi és increïble. Ara fa molt i molt poc vas fer una entrevista amb Sagues d'Aventura per Japó Sí. i vas comentar que, que segurament li proposaries, ara que hi ha hagut tot aquest boom de l'anime català, que després en parlarem, que potser era un bon moment per reeditar japonès en vinyetes en català, no? Que ja estava editat en català i molta gent no està. No sé si tens en aquest sentit. Sí, mira, doncs escolta'm, quan vaig parlar amb els d'Aventura pel Japó, una de les coses més boniques que van passar en aquella xerrada, no m'agrada parlar d'entrevistes aquí, sinó de estem xerrant, va ser que tots dos, és que no me'n recordo els noms d'ells, merda. Sabri i la Mary. Sabri i la Mary, perdó, tots dos, abans d'haver-se conegut i ara són parella, doncs tenien a casa dues còpies del japonès en vinyetes, perquè cadascú, abans d'haver-se conegut, se l'havien comprat pel seu compte i en tenien dos. I els hi vaig preguntar, dic, què la teniu, en l'edició en castellà o en català? I em va sorprendre que ells no sapiguessin o no eren conscients que hi havia una versió en català del japonès en vinyetes. I va fer una mica de frustració perquè la versió catalana de japonès en vinyetes és al mercat des de, no sé si em sembla que és el 2005 o així, i existeix. I a dia d'avui no està esgotada. Però, collons, la gent sembla que, tira pel castellà, no? I en aquell moment de la xerrada, de la conversa, se'm va il·luminar i vaig dir, ostres, ara que hi ha aquesta efervescència en el món del manga i de l'anime en català, amb el nou Super 3, tota la nova línia de manga en català, tant de Planeta com de Norma, sobretot de Norma, que ha apostat molt fort, potser és el moment, si l'estoc de japonès en vinyetes en català està baix, de treure'l un altre cop amb la nova edició, amb l'edició que hi ha en castellà des del 2015, que en català s'havia quedat l'antiga, que eren 2 llibres i tal. I vaig dir, doncs mira, ha sortit aquí la idea i llançaré la proposta. I el dia següent vaig escriure a l'Òscar i a l'Anabel de Norma i els hi vaig comentar i poc després em van contestar i em van dir, doncs creiem que és bon moment. Per tant, ara puc dir-te en primícia, és la primera vegada que ho dic en públic, que dintre d'aquí uns mesos, no sé si seran, perquè ara hi ha tot el tema aquest de que falta paper i tot aquest show, vale? I a més la maqueta, encara que no ho sembli, s'ha de fer de nou perquè han passat molts anys, estic treballant amb això, llavors en algun moment de l'any que ve sortirà en català la nova edició del japonès en vinyetes i n'estic molt, molt, molt content. I que sapigueu, collons, que és el primer i a dia d'avui únic curs de japonès que està en català, saps? I és una llàstima que... és un fet provat que molta gent no coneix, que no ho sap que està en català aquest llibre. Doncs hi és. Sí. Doncs home, des d'aquí animem a que quan surti la nova edició tothom fa el japonès en vinyetes en català, eh? Sí. Home, si pots aprendre japonès des de la base del català.
I ara que estem parlant així de projectes de llibres, tu també has fet així llibres més culturals sobre tot el tema del manga, com 501 mangas que hay que leer en español, Japón, manga traduccions. Diguéssim que tens un repertori molt ampli també d'aquests llibres a nivell cultural. Diguéssim que, bueno, aquesta seria potser la teva faceta més de... Sí, sempre m'ha agradat molt el tema de divulgar, ja ho veus, i entre una cosa i l'altra m'he acabat sempre embolicant en projectes d'aquests que moltes vegades doncs, són una mica accidentals, no? Mira, no sé, els del japonès amb vinyetes al final, entre pitos i flautes, n'han sortit el japonès amb vinyetes 1, el 2, els kanjis amb vinyetes. Del kanji para recordar era l'1, el 2, el 3, que va sortir l'any passat, el kana para recordar, totes les adaptacions al xinès del kanji para recordar, el hanzi para recordar, tradicional, simplificado, 2 llibres de cada, el de Corea del Nord, el de Japó, una guia de viatges que per cert sortirà aviat la nova edició, la traurà Satori hiperrenovada i que espero que sigui una referència per molta gent que voldrà viatjar al Japó en els pròxims anys, evidentment renovada amb tot el panorama actual, diguéssim, post-Covid, amb totes les novetats que hi ha hagut en tots aquests anys. Bueno, és una guia que hem estat treballant molt de temps i crec que quedarà xulíssima, però bueno, que la versió original d'aquesta guia és del 2005 i ara sortirà nova, es dirà Destino Japón. Llavors, doncs sí, m'he embolicat molt amb molts projectes d'aquests, de llibres i històries. Jo ara, mira, ara al setembre vaig acabar per fi d'entregar les punyeteres galerades del Destino Japón de Venga i Estira i Arronsa i una altra revisió i són fotimer de pàgines, és que no sé quants caràcters hi ha, però és que és gegant aquell llibre. I vaig dir, vale, ja s'ha acabat, ja no m'embolico amb res més. I després venen els d'aventura pel Japó i em diuen això del japonès amb vinyetes i ja torno a estar embolicat amb un llibre de... Bueno, que és una reedició, però, hosti, treu hores tot això, saps? I tant, i tant, i tant. Però bueno, escolta, mira, es va fent i és xulo i és molt guai cada vegada que surt un llibre nou, quan t'arriba aquella sensació de dir, ostres, això l'he parit jo, saps? I, bueno, estic una mica cansat, la veritat, però ara, després de fer el japonès amb vinyetes, no crec que m'emboliqui amb res més en una bona temporada, perquè és com, vale, para ja i que et treu moltes hores això i al final... Però bueno, jo què sé, tu, també ho deia al setembre i ara estic amb el japonès amb vinyetes. Sí. Ara que has comentat el tema de la guia de viatges, home, realment aquesta guia pot ser interessant, a més, sol fer unes edicions molt molt precises. Llavors, home, jo aquest llibre de la guia de viatges realment li tinc moltes ganes, perquè precisament jo vull anar al Japó aquest estiu de 2023, que els col·legues aplaçant el viatge aquest molts anys, perquè volíem anar-hi primer el 2019, va pujar molt els preus per les Olimpiades i vam dir, bueno, poder el 2020, com que duraran més subvencions i tot, baixaran una mica els preus, que pot passar un any tan ben parit com el 2020, i, bueno, va passar la pandèmia i al final hem anat retrasant-ho i, hòstia, realment hi tinc moltes ganes perquè serà realment el primer viatge i volem fer viatge gran, a més. Ara, en aquest moment, el novembre de 2022, els preus de les aerolínies estan molt cares, perquè, clar, fa molt poc que han reobert i les aerolínies han trigat, o sigui, tenen un temps de reacció molt lent i, per tant, de sobte hi ha molta demanda, però pocs vols. El vol directe que hi havia entre Madrid i Tòquio el van anul·lar per la pandèmia i es preveu, suposo, que el tornaran a obrir en els pròxims mesos, però a dia d'avui encara no és una realitat, sense anar més lluny. I com aquest exemple n'hi ha molts altres. Llavors, que hi ha molta demanda i poca oferta, a més, amb la guerra d'Ucraïna, han d'evitar passar per l'espai aeri rus i ucraïnès, per tant, el viatge s'allarga almenys 2 hores.
Jo hi vaig tenir la sort d'anar-hi al maig d'aquest any 2022 amb un visat de negocis abans d'aquesta reapertura i vaig fer la volta al món, tu, perquè l'anada va ser passant per Europa i per sota, per Tajikistan i Xina i tal, quan abans la ruta era sempre passant per Rússia per fer-ho més curt, i la tornada va ser, curiosament, vam enfilar cap amunt cap a Alaska i vam baixar per Groenlàndia i vaig fer la volta al món, tu, en 10 dies. Bueno, curiositats, no m'havia passat mai, per exemple, m'havia passat per Rússia. Bé, el que dèiem, la guia, sí, és una currada. Som 4 autors, som de nou la Vero Calafell, el Jesús Espí, que sobretot és la part més tècnica, és un tio molt racional i tota la part de història, climatologia, geografia, geologia, fauna, no sé què, tot això que tenen aquestes guies, perquè la nostra gran inspiració són aquestes guies amb molt de text, vale? No són aquestes guies visuals de moltes fotos i poquet text, sinó que és un tutxarro d'aquells que a mi m'agraden aquestes guies, tu, que estàs viatjant i estàs constantment llegint i aprenent coses sobre història, sobre cultura, sobre anècdotes, etc. No? I és un llibre que realment està inspirat en això i és molt de text. I Jesús Espí fa aquests textos, diguéssim, més àrids. Llavors ja hem incorporat per aquesta edició de Satori el David Esteban, el Flappy, perquè és un tio que viu al Japó, que té una agència de viatges i ha voltat per tot el Japó i està actualitzat. Nosaltres no ens dediquem als viatges, ens dediquem a traduir. A mi m'encanta viatjar, he viatjat molt pel Japó, cada vegada que hi vaig sempre procuro escapar-me 3 o 4 dies en algun punt concret del Japó, però clar, hi ha àrees que no he pogut visitar o fa 15 anys que no hi he anat, saps? Llavors era indispensable tenir un autor que incorporar una persona que realment estigui a l'última, i aquest és el fitxatge del David Esteban, el Flappy. Llavors, una guia supercompleta i la diferència que té és que és molt d'autor. Doncs hi ha anècdotes personals en allà. Hòstia, quan els autors vam estar aquí ens va passar això, saps? I jo trobo que és molt divertit i que és molt... t'apropa, t'acosta. I no té res a envejar altres guies, trobo. Ara, això sí, és una advertència. Si tu t'agraden les guies amb moltes fotos, doncs aquestes les fotos n'hi ha moltes, però són de decoració. Vale? No són de dir aniràs al temple tal i com vegis això significa això, no, és tot text. Llavors, si t'agraden aquestes guies tipus Lonely Planet, aquesta és brutal, trobo. Està malament que ho digui, però és que ha quedat increïble, tu. Doncs me la pillaré quan surti, no sé si se sap quan sortirà o... Bueno, això suposo que t'ho puc dir també en primícia, però bueno, es preveu que sortirà pel primer trimestre de l'any que ve, però segons em van dir Satori fa 15 dies o així, tenen una idea de fer un prellançament per la gent més... bueno, això, que qui vulgui tenir-la abans la pugui predemanar. No sé si ho faran o no, finalment, però pot ser que algú la pugui tenir a les seves mans cap a Nadal d'aquest mateix any. Vull dir que aquesta possibilitat no se m'ha desmentit. És veritat que fa com un mes que no parlo amb Satori. Potser han canviat les coses, però bueno, és imminent, és imminent. És de cara a tots els que hi anireu l'any que ve. Bé. Doncs ja pillaré la guia per anar-hi. Ara tornem una mica a Catalunya i ja anem ben bé a la recta final de l'entrevista i, bueno, aquests últims mesos ha passat el miracle, diguéssim. Norma Editorial ha tret línia de manga en català, ha nascut l'editorial Kajimanga, que és una editorial que editarà exclusivament manga en català. Que fort, tot plegat. Hi ha també els Bolosso, que porten molt de temps allà pioners. amb els seus mangas de niche com a pioners. Ha sortit els animes del nou Super 3. Estem vivint, sembla, el renaixement del manga i cultura pop en català, Sí, qui ho hagués dit, no fa gaire, vull dir... Vera, va haver-hi un primer intent amb Glenat, ja deu fer ben bé 15 anys, no? Era una aposta més aviat poc comercial. Sí, era una aposta més basada en les idees personals d'en Joan Navarro, el director general de Glenat Espanya, que ell doncs, veia
un escenari en el què tenir manga editat en català era una possibilitat i va fer unes eleccions potser massa aviat pel seu temps, no? I aquesta, bueno, jo no conec xifres de vendes, però suposo que si no es va treure res més en català tret de Bola de Drac i algun suelto del detectiu Conan, saps? Vull dir, sortia molt poqueta cosa en català. Bola de Drac sempre ha sortit en català i simultàniament en castellà, però era la gran excepció. Suposo que és perquè els números de Glenat en aquell moment devien ser un desastre. Això no ho sé. Però clar, va haver-hi molta por durant molts anys. Després va aparèixer Oso i aquesta aposta, no?, per treure-ho tot simultàniament en català i castellà, coses molt de nínxol, que, bueno, escolta'm, no... Per mi continua sent un misteri, realment. Ostres, clar, és que ho poden fer perquè són molt petits, suposo, no? Però una editorial més gran, aquest tipus d'aposta no els hi deu sortir a compte. Suposo que Oso, venent X exemplars, que són molt menys dels que hauria de vendre una Planeta o una Norma, doncs ja els hi surt a compte, no? Però és que és una aposta molt meritòria i molt agosarada i escolta, a dia d'avui continuen fent-ho. Vull dir que malament no els hi deu anar. Espero, desitjo. Fem-ho. I a sobre ara estan traient coses en euskera. Vull dir, és increïble el que estan fent. I, escolta'm, tu, de què fa? Mig any? Que de sobte, pum! Planeta comença amb el My Hero Academia, amb el Doctor Slump, ja era hora, cony. Doctor Slump en català. Perdona. I de sobte apareix Norma amb els Guardians de la Nit, amb el Jujutsu Kaisen, amb els... Fes-me memòria, tu, perquè és que n'hi ha tants. Chainsaw Man, que en Chainsaw Man aquests dies i m'està agradant molt. El Tokyo Revengers, hem dit? Tokyo Revengers, sí, correcte. Sí. Pum! Guardians de la Nit. I ara callo perquè igual se m'escapa algun que no han dit. No, crec que no, perquè eren Guardians de la Nit, Chainsaw Man... No, aquest segur perquè estan ja publicats, però ara m'ha vingut un al cap que dic, hòstia, no el diguis perquè em sembla que no consta. No, de moment aquests són els que hi ha publicats. Em sembla que públicament no consta i potser se m'escapa aquí perquè fa mesos que estem traduint en català també, però em sembla que no l'han dit. Bueno, no dic res. No, tranquil. Perquè després, clar, passa això que per un accident se't filtra alguna cosa i després és... Sí, no. Clar, venen a mi de dir com és que has dit això, que volíem anunciar per so del manga, no sé què, i... Saps? Bueno, calla, Marc, perquè si no... No, doncs això és increïble. Jo espero i desitjo que els hi vagi molt bé a tots els que aposten per fer manga en català. És una aposta cultural per un cantó i per l'altre cantó doncs, poder llegir les obres que t'agraden en el teu idioma és un somni fet realitat, no? Vull dir que guai llegir-ho en castellà, però si tens l'opció de fer-ho en català també... Perdó. Millor trobes molta... Quan últimament, des d'Espai d'Aruma estem fent moltes activitats en biblioteques i centres cívics i tal, i veus que hi ha una nova fornada de lectors i lectores que venen directament a llegir còmics, concretament manga. Clar, deien, però m'estan llegint en castellà. Òbviament, perquè no hi era en català. Doncs ara ho tens, i llavors això és superimportant per la pervivència de la llengua, perquè és que si no ens acabarem morint. Bueno. Així que molt bé, espero i desitjo que continuï endavant i endavant, perquè, ostres, és un moment molt xulo. Espero que els hi surtin els números, la veritat. Sí. Home, de moment em consta que les noves sèries d'anime del Super 3 estan funcionant bastant bé. Clar, això és un altre, sí. És que he centrat bàsicament en el manga ara, però és que això del Super 3 és molt gros, ja era hora, collons. Hòstia, sí. Hòstia, tu, que estic fara, que tinc una nena de 13 anys i una altra de 7. I clar, tot el que consumeixen és Netflix i tal en castellà.
I ara per fi tens una aplicació i us ho poden veure en català. Sí. Oh, Hi ha doblatges molt bons. i doblatges molt bons. I ara, hòstia, què esperàveu, tu? Sí, no, i ara també podcast que també han sortit. Mm. Em sembla que estem vivint un... Sí, esperem i que duri per molt de temps, perquè, bueno, que per sempre, si pot ser. Que no sigui com una espurna com la que va ser Glenat en aquell moment, que és que van treure Narutos i Bleach i Nuyashas, Cinturó Negre, Musculman. Cinturó Negre i Musculman són les úniques edicions que hi ha en català, no existeixen en castellà. Sí. Jo tenia alguns volums de l'edició de Naruto en català de Glenat. Tinc un Max Mix de Glenat de Planeta. Clar, sí, perquè Naruto originalment la llicència era de Glenat i quan Glenat doncs, va perdre la llicència va passar a mans de Planeta i ells ho van... Bueno, a dia d'avui el Naruto en català és una de les coses que treu Planeta en català i sempre ho han anat reeditant, és l'únic. En canvi, en Bleach, per exemple, Panini que va heretar Bleach no l'ha reeditat mai en català. Llavors el Bleach està incompleta. Però bueno, escolta'm, cadascú li surten els números com li surten i suposo que Naruto en català és rentable i el Bleach no. Sí. Bueno, ho veurem a veure més endavant. Sí, esperem que aquesta espurna duri per molt. I tant. Bueno, doncs Déu-n'hi-do, hem xerrat molt. Llavors, bueno, ja jo crec que hem tocat una mica molts de temes en aquesta entrevista. Llavors, ja hem arribat al final. Llavors sí que m'agradaria que si vols afegir alguna cosa més, doncs esteu. Doncs, a veure, ara m'enganxes així una mica a contrapeu, però el que diria és que personalment estic molt content d'aquesta escena de creadors i divulgadors que està sortint darrere nostra. Al final, gent com l'Oriol Estrada o jo mateix som gent que estem aquí perquè ens agrada i volem divulgar i cadascú té la seva especialitat, no? Però a vegades a mi em fan xerrar de coses que no és la meva especialitat i simplement perquè no hi ha ningú més que t'ho pugui explicar, no? Llavors, és un gran gust que surti gent com tu, gent com Aventura pel Japó i molta altra que n'hi ha, divulgant i realment fent les coses amb molta més especialització. Al final és el que més agrada. A mi m'agrada parlar de història del manga i tezukas i coses així, et puc explicar el que vulguis, però fa poc, per exemple, em van demanar si podia parlar d'anime i jo dic, hòstia, és que d'anime, home, sí que puc parlar, però és que hi ha molta més gent més qualificada que jo per parlar d'anime. Llavors que surti tota aquesta inquietud divulgadora, doncs m'és molt grat i també em treu un pes de sobre perquè, collons, hi ha vegades que dius, vale, és que si no ho faig jo, no es farà, això, aquest acte, saps? I et veus una mica aquí, et veies en aquesta tessitura d'haver-ho de fer perquè si l'alternativa era que no es fes. Malgrat que no estiguessis totalment còmode en aquella temàtica perquè no ets especialista, jo què sé. Però ara esteu sortint molta gent que s'està especialitzant i això és molt xulo. I a mi deixeu-me parlar de mangas antics i de coses ara, per exemple, doncs, parlar de viatjar pel Japó doncs m'encanta perquè a part que sempre m'ha agradat molt el fet d'aquesta guia que surt d'aquí poc, per mi és un al·licient per parlar de totes les coses xules que té el Japó i que podem visitar per fi d'una puta vegada després de tants mesos del Japó, mesos i anys tancats, ara per fi podem tornar-hi a anar. Vale, ara està car per culpa de la merda de les aerolínies, però esperem que d'aquí poc baixin els preus i s'hi pugui anar. En aquest moment, una cosa que volia dir abans és que les aerolínies estan cares però el yen està molt baix. Llavors, potser et surt més car el bitllet, però després en allà t'estalvies molts quartos perquè ara mateix el yen està molt baix. Llavors, bueno, s'ha d'anar mirant. Doncs això, que molt content perquè hi hagi molta més gent i molta més especialització i endavant, Oriol, amb el teu projecte i amb tots els altres que
què hi ha per aquí darrere, tu. Molt content. I a més fer-ho també en català, doncs encara millor. Doncs, hòstia, moltíssimes gràcies perquè m'ha encantat aquesta xerrada i aquesta última part m'ha motivat molt també. I, bueno, realment m'ho he passat molt i molt bé, ha sigut un gran plaer. I, bueno, espero que també a tots els espectadors doncs, hagi agradat i que sapigueu que al blog publiquem un article cada mes, assaig manga, alguna obra concret, una temàtica sobre història del Japó, aquestes coses, més profund, més habitual, i que també, doncs, de tant en tant tenim la secció aquesta de Ràdio Monogatari que fem entrevistes. Llavors, doncs, bueno, Marc, moltíssimes gràcies per tot, ha sigut un plaer enorme. No, a tu també perquè donar-me aquesta oportunitat d'estar xerrant més d'una hora. Jo m'enrotllo molt, espero que la gent no se li hagi fet pesada i la xerrada aquesta i que hagueu après moltes coses i a mi el que m'agrada és això, no? A vegades, doncs, motivar la gent. Jo sóc un cas d'èxit, no sóc l'únic. A mi el Japó m'ha donat tot el que tinc com a persona adulta, sempre ho dic. He tingut una gran sort, també hi ha molt de treball al darrere, però també és una part de sort. No tothom entenc que la pugui tenir la mateixa sort. Jo he tingut aquesta gran fortuna, però la fortuna ha de venir acompanyada de treball i de feina i de... Bueno, no ve perquè sí. Llavors, si jo he pogut, tots els que esteu escoltant això també hauríeu de poder. I és posar-hi ganes, posar-hi ànims i, hòstia, aquesta sort, que això sí que és impossible de predir. Jo estic guanyant molt bé la vida com a traductor de manga, però és perquè vaig entrar en el moment precís en què tot això començava. És com aquests que inverteixen en borsa que jo què sé, fa 15 anys van invertir en Tesla i o van comprar bitcoins i ara són milionaris. O no, bueno, ja m'entens, però jo vaig començar com a traductor en un moment que va ser la puro xurro que això va despegar i va fotre el pet. Entenc que no tothom podrà tenir la mateixa sort que jo, només faltaria, perquè és molt extraordinari, però dintre de tot hi ha moltes oportunitats, les heu d'anar a buscar, no vindran soles, demaneu beques, com us he dit abans, me n'han concedides unes quantes, però també me n'han denegades unes quantes. Demaneu beques, busqueu camins i que això del Japó i la cultura japonesa és molt ampli, és molt fascinant i el poble japonès és un poble extremadament hospitalari, hospitalari, i, hosti, t'envejo que l'any que ve faràs el teu primer viatge a Japó, tu. Saps? Vull dir, jo cada vegada que vaig a Japó descobreixo coses noves, però és que la primera vegada, tu... Sí. Doncs res, tu, escolta'm, deixem-ho aquí perquè si no estaríem aquí parlant tota la tarda o tota la nit. Llavors, doncs això, us animo a tothom a continuar en el camí, perseverar i tant de bo us acompanyi la sort. Això sí que és per molt que curris si la sort no t'acompanya, però bueno, no ve sola la sort, s'ha d'acompanyar. Molt bé, doncs gràcies.